Un nou hivern ens espera. Diversió, passió, emoció. A la Molina, la intensitat es viu a cada gir. En les baixades més ràpides, en els trucs més valents, en la força de qui no es rendeix. Aquí som refugi per les famílies que volen gaudir de la neu, pels petits que fan les primeres baixades, pels que busquen experiències d'alçada. Sigui quin sigui el teu ritme, tu decideixes fins on vols arribar. La Molina, tan intensa com tu vulguis.